I també vos dic que pot ser que esta salsa no confiara jo en el picant que té. Benvinguts una volta més, amics del The Hell Contest, a una de les cates gourmet. I bueno, avui tenim així tres sorpreses molt interessants, però primer anem a fer-vos una xicoteta introducció de les novetats que tenim avui. Com vos haureu pogut donar compte, tenim un fondo espectacular que mos ha fet el nostre amic Culo, que és un artista molt gran. Anem a lo que hem vingut. Digue'l que vols un peixet, Molt bé, anem a començar primer en una tapeta que tenim així, tonyina, pimentó, moruga red i un poquet de nou per a donar-li un toc cruixent a la tapa. Però crec que saber una miqueta el moruga red en quin punt de l'escala El està. moruga red arriba entre 1.800.000 i 2 milions. Ah, bueno, no te vas dir en la cata anterior que ho feres escalonat un poquet a poquet? Sí, a veure, Escalonadament. li he ficat un poquet, val? Després el tindrem així un poquet més, val? Bueno, val. Un toc gel que li hem donat, unes llisquetes Queda de suar. per a una introducció. M'alegra saber que entonces, això raig que veiem ahir no és el moruga, No, és pimentó. això és pimentó en cebeta, un poquet de tomaqueta i 2 lliscaetes del moruga. També vos he de dir que la tonyina està una setmana en maceració en l'oli de Carolina, que és característic nostre. Ja val? comença així. Ja està. Sí, a veure. Molt bé. Pues, como ya Anem sé, allá. sin más hidratación. El asistente vino, no, ese era para tú y a mí no me toques hacer la chuleta monta. Bueno, pues anem allá. Anem allà. Uau. Que sabrós. No, pero es ara bé. Ara. Un pincho de bar molt acceptable. Molt elaborat. Tu has notat el picor igual que jo? Jo l'he notat directament així, en la gola. A mi m'assustava, No, ja vos he dit, he ficat 2 llisquetes. Tarda a entrar el Carolina, tant el moruga. Bueno, eres un cuiner generós. Generós Els bitets, en el paladar. els bitets que piquen tant no entren en seguida, no. A poc van pujant de nivell. Molt. I tu que mos coneixes ja. He ficat 2 llisquetes, Efectes de picant està en un 2. sí, 2. O inclús menos. Vaig a pillar un 1. Cuidado que està pujant, Sí, Uno i bueno, m'assustava quan has dit No, això Lo del moruga és molt tolerable. està molt bé, el notes, una tapeta molt bona. Bé, Genial. Le fiquem una puntuació en quant a tapa, crec que era mitjat, però en quant a Jo picant, també. Jo 1,5. 1,5 ficaria jo, entre 1,5 i 2. 1,5, perquè Que se algú queda que no li agrada el la picant llengua o que el tolere poquet, diria, ui, pica molt. Teniu el paladar ja matxacadet. Sí, a veure. Tenim adoctrinat el paladar. Bueno, pues tío, muy guay. Però espectacular, Bé, continuem. Així tenim unes brochetes. Me encanta el format este, tío. Es que la presencia es criminal. Tenim unes brochetes de gamba. Hem marinat en diferents espècies que tenim. Hem portat unes espècies també De Suïssa, ¿eh? de Dubai. Ah, sí? Unes brochetes de Dubai. De Suïssa a Dubai, Val? para que no costat. Tenim també la tajín, que gastem molt, que porta el lima. Hem gastat la paprika, una nova que tinc, també. I res, les hem marinat un poquet, les hem passat un poquet per la planxa, molt poquet. I tenim així una salsa de Sierra Nevada, molt conegudes ja, val? Que té 5 bitets, que és una salsa picant, prou picant. Salsa infierno. Infierno. Val? El nom ja ho diu tot. I res, simplement agarrem la brocheta, remullem bé la salsa infierno, Ahí. val? Que ben carregadet. Ve de mojo. Jo he notat un primer cop de frescor, molt bo. Però ara... La salsa crema, Ui! Això ja comença a ser una miqueta més. Buah! Això ja parla de vostè. Te'n recordes la d'abans, que jo he notat la picor en la gola? En esta ho note en la boca. Uf! Noteu el sabor de la paprika, val? Que és com un pimentó de la vera, però molt potent. Buah, Ahora el sabor más característico es el del pimentón. és la paprika. Buah! Pica, Oh! Que yo diría la puntuación. Puntuación en cuanto a picant, un 4. Buah! Jo li posava un 5. A mi m'ha picat prou, Pica, eh? Eres tú igual que yo has probado lo que es un 10. Sí. No puedes ir que son un 5. Té un 4. Està picant,
Ara hem posat en 4 i mig, ni per tu ni per mi. Però jo n'he notat molta explosiva en la boca. I m'ha agradat aquesta sensació. I ben seguida, de frescor primer i després... Bé, així tenim l'última etapa d'avui. És molt espectacular en quant a vista i quant a sabor serà la més espectacular de totes. Mira que m'has parlat esta setmana d'esta Sí, combinació. és una combinació que no havia vist mai, ¿vale? És que m'hi pica. un fondo de formatge blau, en este cas hem gastat gorgonzola, un formatge italià, un tipus formatge blau, roquefort, però mesclat en brie, ¿vale? Molt suau, una dolçor que té este formatge blau. Hem fet un guacamole picant, amb moruga, ceba morà i l'oli carolina per a donar-li molta textura suau i 2 anxovetes. I, che, jo no puc aguantar-me més. Anem allà. Anem allà. Uf. I és que damunt la pinta que té... Cuidao que té... Mira que bona tonteria en tota la relació que té. Oh! Que frescor. Brutal. Buah. El formatge... Brutal. Mireu el formatge. Hòstia! El formatge blau. En el És guacat. espectacular, Que eh? bo! El formatge blau en abocat no l'havia provat en la meva vida. Pues està Espectacular. increïble, És el gorgonzola, és I veritat? l'anxova, No se van a encararme, pero oye, ¿cómo estás, Miguel? ¿Cómo estás, tío? Ah, Això sí que és una tapa de grau. és ens està salvant la increïble, vida. Increïble. Ha sigut un most refrescant i... Descobriment, Sí. la combinació de l'advocat en el formatge blau, Picant un 3, pero de sabor, a este sí que le pica un 9, pero ben meregut, Ben meregut, amic. I més si que és la primera vegada que ho fas. Espereu-se. No, brama. A mi de sabor m'agrada més el d'abans. O la gamba. A mi se m'ha enamorat. Este... La gamba ha I sigut... el que diu ell, les textures que té, jo en el meu paladar mai les he És que... És que és molt tendre, molt bo, jo molt bo. Quan el segon mos m'ha vingut el formatge, ha disfrutat, però... Jo de picant li posava un 3 també. El picant és que després de tindre l'altra en la boca, jo me pensava que aquesta seria un poc més picant perquè ja vos dic, portava moruga prou més que la primera tapa. També vos dic que pot ser que aquesta salsa no confiara jo en el picant que té. I la Invierno és prou És prou picant. Val? Me l'apunte. Ah, Gràcies, Miguel. genial, genial, Miguel. Estem Brutal, molt però- orgullosos de tindre't com a chef oficial del The Hell Contest. Bueno, una cosa perquè... més que volia dir, vosotros, suscribir-vos al canal. No sigueu animals, suscribir-vos al canal. Campaneta. Que la sala va creciendo. YouTube, Instagram, Facebook, estem com les xarxes socials on Torna a dir que si una katana acaba en algú de tots plorant, a mi no acaba de ser una katana completa. Però avui te digo que sí. A mi m'està caient encara de les gambetes un poquet per així. A mi està a punt d'eixir, però encara no m'ix.